Que fort. Hòstia, pues és que, tio, no ens ha donat temps de la puta entrevista, tio. És veritat. Hòstia. Havíem de fer És entrevista veritat. al final, macho. És Amb veritat. el Mironet. Sorry, Bueno, Mironet, sí, tio. disculpes. Bueno, Miró, tio. Ja, Te la fem a la a veure si propera. el proper programa, tio. Hòstia, quina putada, tio, l'entrevista. Me cago en la hòstia. Ens ha quedat pendent. Bueno, el proper dia. Bueno. El dia 11, va, ho farem el dia 11. Gent, Ens veiem. Ens veiem properament, ho sentim molt, Miró, tio. Vina't al següent i ho fem en un pim-pam, val? Però és que anem collat de temps, hem de menjar els panellets, hem de menjar els boniatos, hem de menjar les castanyes, tio. Gent, molt bona castanyada, molt bon Halloween. Gràcies a totes i a tots i a totis i ens veiem properament. Un salut, Pulga. Adéu. Un salut, Catajocs. Vale, tio. No està assajat, això, Xuquem! Però el següent, el dia 11, és el canal del Catajocs, no? I el següent es farà en el directe al canal de Catajocs. Val? Així que ens veiem properament. Pau i amor i fins una altra, gent. Adéu!